entre d'altres aspectes. I en plana cultural, Juan Enrique Nebot i Jorge Bueno són els guanyadors de la tercera edició del concurs de microrelats negres que impulsa la Biblioteca de la Bòbila. Enguany s'han presentat a concurs 640 relats i han participat 260 usuaris. La tercera edició del concurs de microrelats negres que organitza el Centre Cultural La Bòbila ja té guanyadors. Es tracta de Juan Enrique Nebot, que s'ha alçat amb el Premi del Públic, i de Jorge Bueno, veí de Sant Boi, que s'ha endut el Premi del Jurat pel següent text. Tan solo un instante después de comprender que las joyas eran falsas, descubrió que no todas las rubias son estúpidas. Aquest concurs s'ha convertit en una de les activitats literàries amb més èxit a la ciutat. El fet que s'hagi d'enviar el microrelat de gènere negre a través de les xarxes socials, com ara Facebook o Twitter, facilita una gran participació. De fet, enguany s'han presentat 640 relats. A més, també ajuda que els textos no han de superar mai els 140 caràcters.